Molt bona nit. Després de 40 anys de reivindicacions, el poble de Canals veu per fi l'inici de les obres del nou IES Francesc Gil, un projecte llargament demandat que alçarà un nou institut més modern, eficient, sostenible i amb 200 noves places. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Educació arranca els treballs per a construir el nou IES Francesc Gil de Canals després de 40 anys de reivindicacions. Ontinyent crida la Unió per fer front als objectius de la lluita feminista en un 8M reivindicatiu i ple d'activitats. Centenars de persones ixen als carrers de Xàtiva en la tradicional marxa del Dia de la Dona. En el Dia Internacional de les Dones, el ball d'homenatge a Elisa Soler pels seus 100 anys sent un referent. La pirotècnia de l'Olleria Nadal Martí fa tremolar València amb la mascleta de les serpentines dedicada als malalts de càncer. Com comentàvem a l'inici del nostre informatiu, a Canals per fi s'han encetat les obres de construcció del nou IES Francesc Gil per valor de 8,8 milions d'euros i un termini d'execució de 17 mesos. Un centre molt esperat que estarà a l'avantguarda de la sostenibilitat i la tecnologia. El director general d'Infraestructures Educatives, Víctor García, ha signat l'acta d'inici de les obres de construcció del nou IES Francesc Gil de Canals, una obra que la conselleria ha adjudicat a l'empresa CISA per 8,8 milions d'euros IVA inclòs. García, junt a l'alcaldessa de Canals, Mai Castells, i diversos representants de la comunitat educativa, han pogut comprovar que l'empresa adjudicatària ja ha començat els treballs previs de la demolició de l'actual institut, que es tirarà a terra per construir sobre la mateixa parcel·la un centre de nova planta. Es dona així per fi resposta a una demanda de més de 4 dècades. És un dia històric perquè estem així en el tret d'eixida, no?, de la nova construcció de l'Institut Francesc Gil de Secundària. Una reivindicació del voltant de 40 anys de la comunitat educativa i també del poble i sobretot també de moltíssima gent que assistís a aquest centre que ve dels pobles del voltant, no? Per tant, estem molt contentes perquè ara sí que sí, no solament són paraules, sinó que també tenim fets. Si estem davant d'una reivindicació de 40-50 anys, crec que no és necessari esperar 40 o 50 anys per a tindre una infraestructura digna. Sols crec que fa falta és un govern compromès, un govern que prengui les coses seriosament, que dote econòmicament com estem fent nosaltres i com fem per a construir-los, i després la voluntat que és ferma de la Conselleria d'Educació per a portar-lo cap endavant. El nou institut serà totalment sostenible i autosuficient des del punt de vista energètic, ja que comptarà amb una central fotovoltaica al sostre per autoconsum i estarà dotat de sistemes automàtics d'estalvi d'energia, il·luminació LED i sistemes de fred-calor d'alta eficiència. El termini de construcció és d'uns 17 mesos i quan acabi l'obra serà un centre més gran que l'actual, ja que comptarà amb 690 llocs escolars, uns 200 més que la matrícula d'aquest curs i, per tant, donarà resposta a les necessitats educatives de futur del municipi. Una infraestructura sostenible, d'alta qualificació energètica, amb una planta també de fotovoltaica que és per autoconsum i també per a generar energia dins també de la línia estratègica amb el programa Zero Energia de Proximitat que estem dotant a tots els instituts públics de plantes fotovoltaiques. Aquest institut està preparat per al voltant d'uns 800 alumnes, que incrementa un 20% ara mateix la matrícula actual, i un poc entrar dins de, com deia, d'aquesta planificació també d'ampliació de cicles, d'estudis i de donar més oferta educativa als nostres joves, no? als nostres xiquets i xiquetes. L'alcaldessa ha volgut també traslladar el seu agraïment a tots els que han fet possible que les promeses i les paraules per fi s'hagin transformat en fets, ja que ha suposat un dur treball des de principi de legislatura. Per accelerar tot el que poguérem,
aquesta nova construcció, no? que la tinguérem molt present. I hem estat així, la veritat, que tot el que portem de legislatura. També pensem que no solament han estat 4 anys, sinó que han estat 2, malauradament la pandèmia que hem patit, que es van paralitzar, no? Pues moltíssims organismes i entitats públiques. Però sí que és veritat que la Conselleria d'Educació va tindre aquest institut en compte. En aquesta legislatura hem treballat moltíssim de la mà. Sí que és veritat també que hi ha un procés que no es veu, però que és necessari, com és tot el procés de la licitació i de la contractació, que dura molt de temps, és una burocràcia lenta i farragosa, però que és necessària, no? I avui la veritat és que estem ja i hem pogut veure, no?, i escoltar els sorolls, no?, de ja treballant per a enderrocar aquest institut. El nou IES Francesc Gil es construirà en la mateixa parcel·la de 7.374 metres quadrats de l'Avinguda de les Moles que ocupa el centre actual. L'actuació consisteix en la demolició de totes les edificacions que hi ha i la construcció d'un centre de nova planta, amb un perfil de 12 aules d'ESO, 6 de batxillerat, 2 per a estudis d'FP, gimnàs, menjador per a 200 comensals en 2 torns o autoservei, i habitatge per al conserge. S'ha projectat com un edifici format per 2 blocs paral·lels units per una porxada comuna. En Ontinyent, les activitats en commemoració del 8M van copar tota la jornada. Pel matí, lectura de manifest i performance a càrrec d'alumnes de l'Institut. Per la vesprada, inauguració de l'exposició Dones en marxa per part del president de la Diputació de València i seguidament es celebrava la primera manifestació. Molta unitat va exhibir Ontinyent en el Dia Internacional de la Dona, una jornada molt completa i reivindicativa en la ciutat que s'encetava de matí a la plaça Major amb la lectura del manifest i seguiria de vesprada amb la inauguració de l'exposició Dones en marxa i amb la primera manifestació que va congregar a més de 500.000 de persones. L'acte de lectura del manifest del 8M fou tota una crida a la Unió per fer front als objectius de la lluita feminista. La violència masclista, la bretxa salarial, la persecució en alguns països o l'urbanisme feminista foren algunes de les qüestions a què es feien referència en el document d'aquest 2023, redactat i llegit per membres del Consell de les Dones. El moviment feminista no es pot permetre cap divisió. Per això, des d'ací, demane als i les dirigents polítiques que sumen i no dividisquen, que treballen per la igualtat de drets entre dones i homes i deixen de costat els enfrontaments partidistes que sols beneficien a les forces contraris al moviment feminista. Afortunadament, a la ciutat d'Ontinyent hem aconseguit construir el consens al voltant del Consell de les Dones, un consell que des de la Regidoria d'Igualtat hem impulsat i recolzat de manera permanent i seguirem fent-ho perquè pensem que és l'espai on totes tenim veu. Consensuem posicions, posicionaments i aunem esforços. Volem que la causa feminista tinga la incidència necessària per acabar amb un sistema masclista que ens discrimina les dones i que és patriarcal perquè situa l'home al centre de tot. Durant la setmana hi ha diverses xerrades, un concert per a les dones i avui, que és el dia principal, l'IES l'estació ha fet un acte, s'ha llegit el manifest, ara després se n'anirem a un dinar que ha organitzat el programa de ràdio Mons Feministes, després a les 6 es farà la inauguració de l'exposició i a les 7 totes a la manifestació. És un dia complet. Seguidament, alumnat d'ESO de l'IES l'estació duia a terme una performance per presentar el seu treball Espais amb nom de dona, per reivindicar l'augment de noms de carrers dedicat a dones, proposant alguns com ara les mamàs belgues o l'esquadra Valquíries. Estàvem mirant que el poble té pocs carrers amb nom de dona i volíem donar una sol·licitud a l'Ajuntament perquè intenti ficar alguns carrers amb nom de dona. Ens vindria bé añadir més carrers amb nom de dona, de dones importants com Rosario Jean Pelda. M'ha paregut bonico perquè no és algo que es faci molt i m'ha paregut detallista també.
L'acte de matí també va comptar amb l'actuació en directe de Paloma Grueso Duet, que interpretava temes d'Amaral, Rosalén, Amy Winehouse i Imelda May. De vesprada a les 6, el president de la Diputació de València, Toni Gaspar, i l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, inauguraren l'exposició Dones en marxa, que mostra més de mig centenar d'obres pictòriques i escultòriques de gran valor patrimonial, propietat de la Corporació Provincial. Obres d'artistes com Pinazo, Aurora Valero, Carmen Mateu, Bolinches Genovés o Carmen Calvo, que es podran veure fins al 27 de maig. Comissariada per Esther Alba, professora i vicerrectora de la Universitat de València, la mostra compta amb una primera part dedicada a la representació de la dona que inclou la iconografia tradicional i un segon bloc que reflecteix l'impuls a les dones artistes per mitjà de beques i ajudes de la Diputació de València. Jo penso que és un bon dia per inaugurar una exposició com aquesta de patrimoni de la Diputació, un patrimoni, a més, que fica en valor la Diputació des de fa ja dos legislatures perquè el vegin tots els valencians. La majoria d'aquests quadres estaven penjats a la Diputació de València, als despatxos, i ara estan rodant per els pobles. I això, la veritat és que veure l'art de dones i veure l'art fet per dones, que moltes vegades se'ns oblida, jo penso que és un motiu per estar així a Ontinyent el 8 de març. Per a l'Ajuntament d'Ontinyent la veritat és que és un plaer el poder estar avui inaugurant aquesta exposició de Dones en marxa, haver tingut la sort de que la Diputació de València ens afegisca en, este, pues, en el recorregut, en l'itinerari de tota l'exposició, i jo crec que el que va permetre sobretot és que moltíssima gent de Ontinyent i de la Vall d'Albaida pugui conèixer a pintores renombrades, pintores de primer nivell, també pintors en la primera planta, i que al llarg de les properes setmanes pugui gaudir d'un art que de normal estava tancat a la Diputació de València i que, per sort, ja és als pobles i, per tant, ja torna a ser patrimoni de les valencianes i dels valencians. I així a Marta també es poden reivindicar els drets de les dones. En un dia com el d'avui, en el 8 de març, jo crec que aprofitem també per reivindicar, no? Per alçar la veu, per anar trencant aquests molts sostres de cristal que encara estan sencers i que entre totes i tots tenim que anar pues, derribant. I també ho fem no sols des de l'art, sinó este matí amb la gent més jove, amb les noves generacions, parlant sobretot del futur, de tot allò que d'alguna forma hem d'anar guanyant, i també esta vesprada amb una manifestació per alçar la veu, per aquest feminisme, per aquesta lluita per la igualtat i per aquest trencament de sostres que parlàvem abans. Encara queda molt de camí per recórrer i encara pues, moltes de les dones, que són el 50% de la població, la meitat són homes i la meitat són dones, encara no tenen la mateixa igualtat per accedir a coses i sobretot per a considerar-les exactament igual. Per tant, jo he dit això de que no hi ha igualtat sense llibertat, i sense llibertat no hi ha igualtat. I això són els valors que hem de reivindicar i que avui se fan palesos el dia 8 de març. La força de la marea violeta es va evidenciar en la primera manifestació impulsada pel Consell de les Dones, amb el recolzament de l'Ajuntament. Una ampla representació de regidors acudia a la convocatòria, a la que sumaven nombroses entitats i col·lectius ciutadans, a més de dones i homes de totes les edats. La novedosa cita reivindicativa que va reunir a més de mig miler de persones va partir des de la plaça Sant Domingo i va donar protagonisme a la visibilització del paper d'una sèrie de dones amb trajectòries brillants en els seus àmbits professionals. Les pancartes, xiulits i lemes feministes no van ser incompatibles amb un ambient festiu i lúdic, on la batucada a càrrec d'alumnat del Col·legi La Milagrosa va tenir un paper destacat en obrir el pas dels manifestants que, passant pel carrer Martínez Valls i l'avinguda Daniel Gil, acabarien a la plaça de la Concepció, on novament es llegia el manifest d'aquest 2023. Ontinyent celebrava la seva primera manifestació, però la més clàssica és la que té lloc cada 8 de març en Xàtiva, ja que fins a 6 s'apropen les entitats, associacions i veïns de tota la comarca. Partia des de la plaça Espanyoleto, des de la Casa de les Dones, per recórrer l'Albereda i arribar a l'Ajuntament.
Un any més, Xàtiva, com capital de la comarca de la Costera, ha centralitzat la manifestació organitzada amb motiu del Dia Internacional de la Dona. La cita del dia molt participativa partia a les 7 de la vesprada des de la Casa de les Dones, sota l'organització de la Coordinació Feminista de la Costera. Entre les reivindicacions d'aquesta edició estan la pujada dels preus dels aliments que afecten més a les dones per la bretxa salarial i la necessitat de gaudir de la nit i l'oci amb total llibertat. Enguany hem volgut assenyalar alguns aspectes més concrets, en concret hem fet accions que venen a denunciar la pujada de preus dels aliments, no com un fet puntual que no ve d'una crisi ni ve tampoc d'una guerra, sinó que ve derivat del sistema capitalista que està estructurat per a que hi hagi alguns que acumulen beneficis a costa de la misèria de la majoria de la població i que afecta greument a les dones per aquestes condicions pitjors condicions de precarietat que ja patim, d'escletxa salarial. També vam fer la marxa de torxes per reivindicar el dret a gaudir de la nit i de l'oci en llibertat i a poder gaudir també de l'espai públic sense haver de patir por i també una de les nostres reivindicacions també és la defensa del territori, tinguent en compte que tenim una comarca que està plagada de macroprojectes d'energia solar que no estan pensats per a satisfer les necessitats de la comarca ni dels pobles, sinó per a que s'especuli i es guanyi diners, i per tant també és una de les nostres reivindicacions. A Xàtiva n'hi ha una coordinació feminista que organitza la manifestació del 8M i com tots els altres nosaltres el que fem és sumar-nos perquè considerem que és molt positiu també que aquesta manifestació nasca de la societat civil i nosaltres el que vulguem un poc és empoderar també a aquestes dones. Xàtiva és altra entitat feminista de la ciutat que mai falta a aquesta cita. I ahir algunes de les seues membres es van tallar un floc de cabells com símbol de solidaritat amb les dones que protesten contra el govern en Iran i Afganistan. Un símbol de suport a aquestes dones de l'Iran i de l'Afganistan que estan tan maltractades. Ja no és la qüestió del jihad o del vel, que això cadascuna fa el que vol. És la qüestió de que has de tenir-lo posat com vols perquè si no et poden matar. I és això i és la intoxicació per gas en diverses escoles de xiquetes, que això l'únic que provoca és la por anar a l'escola. No poden estudiar, no poden treballar, no poden caminar a soles. I passa a l'Iran i a l'Afganistan, però també volem per suport a totes les dones que estan... que els seus cossos són material d'intercanvi en les guerres, no? Que pateixen violacions, que pateixen la misèria que generen les guerres i que sorprèn molt que en les mediacions i en els actes aquests de diàlegs no hi hagi dones. Potser si hi haguera dones els diàlegs podrien anar molt millor del que van. Amb pancartes reivindicatives, amb lemes com «Si les dones parem, s'atura el món» o «Ni un pas enrere», i amb el color morat envaït tot el recorregut, els manifestants arribarien a les portes de l'Ajuntament, on tindria lloc la lectura del manifest. I en Albaida, aquest dia servit per homenatjar a la dona més major del poble, és Elisa Soler, que el proper agost complirà 100 anys. Un acte ple de regals per part del consistori on va estar abrigallada pels seus familiars i amics. En el Dia Internacional de les Dones, l'Ajuntament d'Albaida ha continuat amb la tradició d'homenatjar a la dona més major del poble. Així, a les 12:30 del matí, el Teatre Odeon s'omplia d'amics, familiars i veïns d'Elisa Soler Pons, que en agost complirà 100 anys. Ella es defineix com una dona alegre a la que li agrada arreglar-se i forma part d'una generació que, quasi sense proposar-se-ho, va posar els fonaments del que avui en dia és la lluita feminista. Perquè xicot igual, jo la major de tots, això no n'hi havia. Qui és el que tenia que fer? Ma mare fer, jo cuidar a tots. I què tinc que fer? Estic ben contenta de tots els nets, bisnets, tinc 9 nets i 5 bisnets. Aquest homenatge jo no ho esperava.
Jo, una morta de fam. Això què té que veure? Una morta de fam no. No, ara no, perquè cobre. Perquè cobre. Cobre poquet, però m'apanya. Pues sí. A mi m'agrada. A mi m'agrada dir i anar bé. Que no m'agradi ser d'abueles. Jo com si tinguera 18 anys. Jo estic molt emocionada perquè aplegarà si Déu vol a 100 anys, ha sigut una dona molt lluitadora i és un exemple per a molta gent, molt progressista per l'època que li va tocar viure. Per a mi, jo penso això, una gran dona. Com està la vida de la vostra mare? Vegades dur, vegades molt alegres, però molt content d'ella, molt content. Una vida pràcticament molt bonica, en ella i en nosaltres. Tot el món ens conta que Elisa és alegre. Molt alegre ella i molt feliç. Igual com el seu fill, que és feliç. Un homenatge emotiu i emocionant que va incloure la projecció d'un vídeo on molta gent va mostrar la seva estima per Elisa. De part del consistori encapçalat per l'alcalde Alejandro Quilis i la regidora d'Igualtat, Àngel Salom, va rebre diferents obsequis, un ram de flors, una placa commemorativa i fins i tot un pastís. Nosaltres des de l'Ajuntament, concretament des de la Regidoria d'Igualtat, el que fem ja de diversos anys és fer un homenatge a la dona més major del poble. I enguany li ha tocat a Elisa, una dona encantadora, la veritat, i estem supercontents. I tant de bo aplegui el mes d'agost que ella complisca 100 anys i li podem també felicitar-la. Elisa i la seva generació de dones van ser feministes pràcticament sense saber-ho. Efectivament, això és el que també volia comentar-te, unes dones lluitadores com les anècdotes que ens ha contat la seva filla Elisa i la veritat, el que tu dius bé, són dones que han lluitat però sense saber que eren unes dones adelantades al seu temps i la veritat és que mirant aquestes generacions pues, es poden sentir ben orgullosos perquè elles van encetar el camí. Un 8 de març on Albaida ha volgut reivindicar allò que representa Elisa, el paper de totes les dones que han teixit un futur en favor de la igualtat. I aquest migdia en la catedral de la Pólvora ha rebut a la pirotècnia de l'Olleria Nadal Martí, que ha ofert una espectacular mascletada plena de serpentines de color i trons que ha dedicat als malalts de càncer. Nosaltres hem estat des de bon matí a la plaça de l'Ajuntament per veure el seu muntatge. La pirotècnia Nadal Martí de l'Olleria ha fet tremolar avui València en una mascleta carregada d'emoció, dedicada especialment a les persones amb càncer i als seus familiars, amb un espectacle ple de trons, serpentines i un potent terratrèmol final. Els aplaudiments de tota la plaça de l'Ajuntament culmina 4 dies d'intens treball i un matí frenètic amb un muntatge que ha necessitat de 10 operaris. És molt bonic estar així, no? I enguany és molt important, perquè després de la pandèmia l'any passat ens va ploure. Enguany pareix que siga el primer any que tot torna a ser normal en esta plaça. Enguany li denominem la mascleta de les serpentines, perquè anem a tirar-ne al món de serpentines, anem a fer uns efectes molt bonics. Més o menys és una mascleta tradicional. Enguany no han fet molt de digital, perquè altres anys sí que començaven en un digital potent. Enguany només tinguem un digital que se mescla en l'últim aèrio i la mascleta tradicional en 4 principis aèrios i un quint d'arrebato i el que sí que han carregat molt és de serpentines de color i tro, que anem a potenciar-ho molt en aquesta mascleta. Després ja va el cos terrestre, acompanyat també de molta serpentina, terremoto i el final que l'han repartit per tota la plaça, el bombardeu. Per a un pirotècnic, disparar a la plaça Ajuntament de València, què significa? I després, quan ja s'ha disparat la mascleta, quin és el moment més espectacular? Bueno, el moment més espectacular és quan s'acaba i aixito bé. Això és el millor moment de dir que aixito bé i ja està. I significa, pues, caro, pues, orgull de vindre a la plaça a disparar.
Una mascleta amb 87 quilos de pólvora disparada per aquesta pirotècnia ja de quarta generació, fundada fa 91 anys a l'Olleria i l'única que queda al poble, i que suma així altre èxit a la seva trajectòria. A més de disparar en la catedral de la pólvora, a Nadal Martí li espera unes falles plenes de feina. Però és que després de la pandèmia la gent tinga moltes ganes de festa i se ho agarra en il·lusió i hi ha que disfrutar la vida i els moments bons que venen. I ja per al record ens queda aquesta mascleta de les serpentines que Nadal Martí ha protagonitzat avui dijous a València. Demà serà un dia ventós, prou ennuvolat, però amb uns termòmetres envejables, on Xàtiva arribarà als 26 graus i Ontinyent i Énguera als 23, de mínima 14, 12 i 13 respectivament. Un oratge calcadet es viurà a les comarques costaneres, on el vent bufarà més de 30 km per hora. Amb dues capitals compartiran una màxima de 23 graus, de mínima 15 per a Gandia i 11 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors d'Ernest Maiques és aquesta imatge del riu Sants al seu pas per Canals. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.